Avui tenim el plaer d'inaugurar una exposició en la qual ha participat diversos elements de la Universitat de València. A través de la recuperació d'una part del nostre patrimoni, la Universitat de València té un magnífic patrimoni arquitectònic, artístic, sobretot històric, des de fa més de 500 anys, i també n'hi ha un altre patrimoni que no es veu tant, com és el tema dels plànols. La Universitat de València té una magnífica cartoteca en una col·lecció de plànols tant de la zona valenciana, de la ciutat, com de la resta d'Espanya i del món, que cal promocionar, que cal difondre. Aleshores detectàrem una sèrie de plànols que estaven en circumstàncies complicades, que necessitaven una conservació preventiva, i a través del Laboratori d'Història de l'Art se va fer ese treball de conservació preventiva. La exposición lo que presenta es un proyecto de intervención de mapas de la cartoteca del siglo XIX, con vistas por un lado a preservarlos en el tiempo y por otro a que permitiera su digitalización en el repositorio de la universidad. La exposición muestra un poco una representación de lo que es la cartografía en el siglo XIX y tiene ese interés para el alumno de ver que la cartografía es también producto de un tiempo concreto y de unas determinadas circunstancias económicas, sociales y políticas. La exposición se completa con un seminario donde va a haber varias intervenciones sobre los mapas intervenidos o el uso de la cartoteca en algún grado de estudios, i además se transmite por webinar. Perquè és una responsabilitat que tenim, recuperar el patrimoni de la universitat. I més un patrimoni com aquest, que com deia el director de la cartoteca, es pot estudiar des de tan diferents vessants. I que tenim que recuperar-lo i que tenim que mostrar-lo a la societat i també als estudiants per a que veguen què és el que es pot fer des d'esta facultat, des d'este laboratori, des d'esta cartoteca, des d'este departament d'Història de l'Art. Impressionant, la veritat, impressionant. M'alegre molt d'estar així i les meves paraules sols poden ser gràcies, gràcies, gràcies per la vostra tasca, per la vostra il·lusió i per la vostra implicació i el treball en recuperar este patrimoni de la Universitat de València, que és un patrimoni de la societat, que és un patrimoni de totes i tots. Universitat de València.